Entre els anys 40 i 70, les estadístiques mostren que cada any morien a Espanya d'haver 60 persones fulminades per un llamp. Una tendència que avui dia es manté i per això convé no exposar-se. La mort per llamp no és una casualitat, no és una cosa extremadament difícil. Tampoc és molt freqüent. En cas de tempesta activa, amb molt de caiguda de molt de llamps, dins un cotxe on les finestres tancades completament, un està pràcticament aïllat dels llamps. Setembre és època de llamps per la inestabilitat meteorològica. Tots els estius s'acumula calor a la mà i, per tant, la capa atmosfèrica baixa en aquesta època, a final d'agost, a setembre, està calenta i està humida. Quan per damunt entra aire fred, diguem, el contrast augmenta i això significa inestabilitat i, per tant, pujada d'aire i baixada d'aire, i aquestes pujades i baixades d'aire són les que fan una distribució de càrrega elèctrica a l'atmosfera i, per tant, produeixen els llamps. Si la tormenta ens sorprèn a la platja, cal sortir immediatament de la mà i millor quedar estirat damunt l'arena que no pas en peus. I res de cercar xuplucs sota una obra. Sobretot si estem drets, som un perill, perquè som un atractor, diguéssim, en els llamps. Sortir de la mà també, perquè la mà és conductora de l'electricitat, i si cau un llamp, encara que no ens caigui damunt, si cau un llamp a prop de nosaltres a la mà, les corrents derivades ens poden afectar i poden produir dany, tal vegada no s'ha mort, però poden produir danys importants. A causa de la sequera que hi ha, alguns incendis forestals són conseqüència dels llamps que cremen tot d'una els arbres quan topen amb ells.